El fonema palatal lateral, representat pel símbol lla, és un dels més característics del valencià tradicional. La seva freqüència d'aparició en el discurs fa que les pronúncies defectives alteren notablement la fisonomia de la fonètica tradicional valenciana. El valencià sense lla és com el francès sense la seva ra ovular o el castellà sense la seva jota. Fins als anys 50 del segle XX, el valencià quasi no coneixia el lleisme, un fenomen que consisteix a pronunciar la nostra lla com si fora la Y del castellà, o sigui, dir llop per llop i calla per calla. Esta innovació havia començat en castellà feia uns quants segles. La pressió fonètica del castellà, quasi del tot lleista, està arraconant la pronúncia genuïna de lla als valencians majors de 40 anys. L'ensenyament i la llengua estàndard deuen aturar la innovació i vehicular la pronúncia tradicional de llet, millor i coll. El lleisme provoca confusions com estes. Llàs, llàs. Gall, gall. Alcoll, alcoll. En un principi, el lleisme causa el canvi de lle per un tipus de lle. Però entre les noves generacions, eixa lle tendeix a sonar com una G africada. Passem de llibre a llibre i finalment llibre. El final del procés s'anomena lleisme. Paraules com lloc ja no es distingeixen de joc. El primer pas per a corregir el lleisme és pronunciar una L i una I molt juntes. Per exemple, dir poliastre en lloc de pollastre. Feu poliastre i ara baixeu la punta de la llengua cap a les dents. Pollastre. La palatal lateral sorgirà de manera espontània. Escolta a continuació un text on la majoria de les paraules tenen la palatal lateral. Atenció! Dilluns passat anàrem a Llucena. De camí, els llums del cotxe varen fallar. Una dona vella ens va aconsellar que anàrem a un taller que estava a 200 metres i allà varen trobar el taller al costat d'un llavador. En el taller compràrem els llums, unes llantes i unes camises de llana d'ovelles d'aquell poble.